Vila-real en un minut. A menys de 50 dies lectius per a que finalitzi el curs escolar, l'Ajuntament encara deu a les famílies del poble la totalitat de les ajudes pels llibres de text. Mentre la majoria d'ajuntaments han fet efectiu aquest pagament a principi d'any, els veïns de Vila-real segueixen esperant. Els populars exigeixen a Benlloc que es deixi de falses promeses i pague de forma immediata el deute existent amb les famílies. Un informe de l'interventor trau a la llum que l'Ajuntament incompleix des de 2014 l'objectiu d'estabilitat pressupostària que marca la llei. L'informe deixa en evidència que el ritme de gasto de l'equip de govern de Benlloc és superior al que l'Ajuntament es pot permetir, fet que fa qüestionar despeses com la compra del Gran Casino per més de 2 milions d'euros. L'insuficient número de places ofertat per l'Ajuntament en l'aplec de Pasqua ha deixat fora d'aquest programa a prop de 150 xiquets del nostre poble. Treballant per un Vila-real millor. Partit Popular.